Aquest mapa interactiu té no només l'objectiu de facilitar i apropar les sales d'estudi als estudiants, sinó també fer un repartiment equitatiu dels usos, perquè l'estudi que hem fet el 2016 ens deia que molts estudiants no coneixen les sales d'estudi que tenen a prop i per tant s'aturaven algunes per coneixement del boca a orella i altres més properes potser estaven buides. D'aquesta manera, amb aquest mapa interactiu, volem donar a conèixer els recursos que tenen a prop i facilitar l'estudi.